avui un equip de planta baixa s'ha desplaçat a 140 quilòmetres de Kiev a Zhytomyr, una ciutat, Cristina Solies, que ha estat bombardejada. Sí, és una ciutat força buidada i que, de fet, ja ha estat atacada des de l'inici de la guerra i han caigut fins a 8 míssils, per exemple, en aquesta escola que tenim a darrere nostra. De fet, com podeu sentir de fons, això són les alarmes antiaèries que sonen diverses vegades al dia i que moltes vegades s'allarguen fins a 8 hores i indiquen a tots els ciutadans que hi pot haver perill d'un atac aèric, que, per tant, han d'anar a refugiar-se. De fet, molts d'ells han anat a hospitals o esglésies que fins i tot s'han reconvertit en refugis. En aquesta ciutat no s'hi veuen pràcticament nens i nenes, canalla, només hi queda gent gran i també els homes, perquè recordem, no poden sortir del país per llei. El que sí que hi ha, com dèiem, són milicians o voluntaris que s'han unit a les defenses territorials i que ara estan reforçant tots els espais d'aquesta ciutat. Per exemple, les mateixes administracions locals, que el que han fet és reconvertir-se, militaritzar-se, i ara depenen en última instància del comandant en cap, el president Zelensky. A les entrades de tots aquests edificis estan fortament reforçats amb sacs de sorra, també amb filferros, amb barres de ferro i amb homes armats. I una altra cosa significativa són les cues, les llargues cues que poden allargar-se més d'una hora i mitja a les benzineres, perquè pràcticament no queda benzina. També hem vist molt poques botigues obertes. Com dèiem, aquesta ciutat que s'està preparant per la guerra, prova d'això és que pel carrer hem vist alguns canons antiaeris, també alguns voluntaris estrangers que venen de pas per aquesta ciutat de Zhytomyr per unir-se als diferents fronts del país a lluitar amb l'exèrcit ucraïnès. I una altra dada molt significativa, per exemple, el pont d'aquesta ciutat, que es diu el pont Kiev, perquè és el que va en direcció a Kiev, una ciutat que es troba a només 140 quilòmetres de la capital, que ja no poden passar els civils, només hi poden passar els militars. El que han fet en altres ciutats és dinamitar aquests ponts quan s'apropen les tropes russes per evitar o dificultar-los el seu avançament. Aquesta setmana la Cristina Solies ha estat tot aquest cap de setmana, de fet, treballant, acostant-se aquí, fa 140 quilòmetres de la capital, i serem i explicarem des d'allà també tot el que hem anat vivint i ha anat vivint la Cristina Solies, enviada especial a la zona. Però abans, Dani, com està la situació ara mateix en aquesta guerra que estem vivint a Ucraïna? Doncs ha sigut una nova nit de bombardejos, tant aquí on estava la Cristina, a la ciutat de Zhytomyr, ho deia ella, 140 quilòmetres cap a l'oest de la capital de Kiev, com també a la mateixa capital, a Kiev. Avui hi ha hagut un bombardeig que ha afectat un edifici residencial, han mort com a mínim dues persones i hi ha 12 persones ferides. I si veiem l'avanç rus de les últimes hores, continua aquest esforç per intentar encerclar la capital, tot i que les tropes russes no han avançat gaire en les últimes hores. Encara està oberta l'entrada a Kiev pel sud, per tant, hi poden entrar mercaderies. Encara la ciutat no està ofegada, que segons els analistes seria un dels objectius que tindrien les tropes russes. Però han continuat també els bombardejos a altres punts. Per exemple, a Mariupol, aquí al sud del país. S'avancen també alguns esforços per connectar els fronts amb el control de diverses carreteres. Aquestes ratlles vermelles que veiem més rectes són carreteres que ha acabat controlant l'exèrcit rus i que els ha permès ja controlar dos fronts entre el Donbass i Kharkiv, on avui també hi ha hagut bombardejos, en aquest cas, escoles. És una escola bressol que ha estat blanc de les bombes russes a les últimes hores a la ciutat de Kharkiv, deixant destrossat l'edifici en el qual encara es poden veure les joguines dels nens, fins i tot també llits o taules. No hi ha constància que hi hagi hagut ferits, tot i que no és la primera vegada que es produeixen atacs en escoles. Fa uns dies se va produir un altre a la ciutat de Mykolaiv, que sí que va provocar 3 morts entre els mestres. I és que les escoles són un objectiu principal. En un moment hem vist com en aquestes imatges, però també en altres imatges d'aquests míssils russos. I la Cristina Solies va poder comprovar, en aquest cas, la ciutat on es troba. Sí, malauradament la guerra també s'està carnissant amb la canalla. Des que va començar el passat 24 de febrer, ja han mort més d'una vuitantena de nens i més d'un centenar han resultat ferits, segons dades de la Fiscalia ucraïnesa, que també ha xifrat en 369 els equipaments educatius que han quedat danyats, com per exemple aquesta escola 25 de Zhytomyr que tenim darrere nostra aquí, i va impactar un míssil just en aquesta ala que veieu al darrere. Va quedar destrossada, totalment destruïda, tota aquesta part de l'edifici, però
com que quan va començar la guerra van enviar tots els nens a casa 15 dies, els hi van dir que eren unes vacances de 15 dies, aquí, gràcies a Déu, no hi havia nens a dins ni tampoc professors i, per tant, aquest atac no va fer ni morts ni va provocar tampoc ferits. Ara bé, els mestres i professors d'aquesta escola sí que ens expliquen que intenten venir dia rere dia per intentar salvar alguns llibres, alguns objectes, abans que hagin de destruir tota aquesta estructura danyada. Ells ens diuen que no entenen com Putin ha tingut com a objectiu militar una escola, que quin mal fa, però el que sí que estan convençuts és que un cop acabi la guerra la reconstruiran. Ara diuen no cal, perquè malauradament la majoria de nens que vivien en aquesta ciutat i que venien en aquesta escola ja han escapat del país. Ara és un munt de runes, però fins fa poc aquest macroedifici era una de les escoles més grans de Jytomyr. Tenia 1.300 alumnes i els professors diuen que també tenia un dels sistemes d'educació més avançats del país. El passat 4 de març hi va caure un míssil rus. Des d'aquí es veu perfectament quina és l'afectació que té un míssil rus com el que ha impactat en aquesta escola. Veieu com va impactar just aquí, a darrere nostra, en aquesta part de l'edifici, però l'ona expansiva i tota la destrucció va afectar fins al gimnàs, també les diferents classes o la biblioteca. Encara alguns prestatges fan esforços per aguantar les enciclopèdies, però la majoria de llibres han quedat escampats al terra, amuntegats entre la runa. El míssil ho va destruir tot i els veïns no entenen com pot una escola ser un objectiu militar. Не из ядерного оружия ракета. Вот прилетела сюда. Чего она сюда прилетела, я не знаю, потому что насколько я знаю, тут никаких складов. L'Ivan té 43 anys i és el professor d'educació física. Avui torna a l'escola. No es pot creure com ha quedat el gimnàs. Aquí entrenaven a bàsquet els seus alumnes fa tot just dues setmanes, abans que Putin comencés aquest malson. Якась база військова. Де тут база? Подивіться. Хай весь світ подивиться. Тут немає бази. Це ліцей, це школа, де навчаються діти. Яка військова база? Про що він говорить? Він взагалі з своєю головою не дружить. Він хвора людина. L'escola 25 de Zitomir tenia just aquest grafiti a l'esquena, aquesta dona que simbolitzava Ucraïna. Tots aquests nens s'han quedat sense classe, però també tots els d'arreu del país han aturat les classes des que va començar la guerra i ara estan pensant de començar-les a fer en línia, perquè si no, aquests nens es quedaran sense poder estudiar. La majoria de nens i nenes, però, ja han fugit. Molts són a l'estranger. El barri està totalment desert. Només de tant en tant passen algunes persones grans que no han pogut escapar de la ciutat. Algun jove curiós dels afores també s'acosta a veure com ha quedat l'edifici. Ну, чувствовалося, як затряслась будівля, стекла почали так ходунком ходити. Com aquest, Jytomyr ja ha aguantat 8 bombardejos russos en tot just dues setmanes de guerra.